benvingudes al quart acte del 50è aniversari de l'IES Josep Segrelles d'Albaida. Com veieu, avui ens toca als alumnes la responsabilitat de ser els presentadors mantenidors d'aquest acte. Un orgull i responsabilitat ben gran, la de ser avui els representants de la comissió del 50è aniversari del centre i també de tot l'alumnat i del centre en general. Al llarg del primer trimestre, els actes s'han anat realitzant en diferents espais de la ciutat d'Albaida, però en aquest segon trimestre hem decidit eixir d'Albaida, per a que així tots els que van passar per les nostres aules tinguin un acte al seu poble. Per aquest centre han passat milers d'alumnes, on s'han format juristes, metges, professors, enginyers, economistes, historiadors, físics, químics, psicòlegs i, com no, músics. I de segur que fem un bon grapat de bons professionals que s'han format a les aules del nostre centre. Tots aquells alumnes, com també els que encara ens formen a les aules, donem les gràcies a aquells emprenedors que van veure que els joves de la vall necessitaven una formació pública a l'abast de tots els joves de la societat, amb una qualitat excel·lent, amb professionals de primera línia i en la nostra llengua. La Vall d'Albaida és una terra de tradició, però una de les que es destaca i la que possiblement més present estiga als tots els nostres centres i, com no, també al nostre, a l'Albaida, és la música. Al nostre centre han passat centenars d'alumnes, però sens dubte han passat centenars de músics, que a hores d'ara segueixen la seva carrera i el seu curs musical arreu del món, però també hi ha alguns que segueixen ampliant la seva formació en aquest art que segueixen a les nostres aules. Alguns dels nostres alumnes que s'han format a les nostres aules han arribat a orquestres prestigioses, com per exemple l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya, l'Orquestra Simfònica d'Euskadi o l'Orquestra de Radiotelevisió Espanyola. En aquesta nit de febrer ens toca gaudir de més música, de música creada per antics alumnes del nostre centre i que tindrem el plaer d'escoltar a continuació. Tenim amb nosaltres a dos cantautors que van ser exalumnes del nostre centre, a un actual professor del centre i també a un cantautor de primera línia. Sense més preàmbuls, començarem a presentar aquests cantautors que de segur que molts de vosaltres estareu esperant escoltar.